depenent de la situació, si és algo lleu, com a mare d'apuntatge en cada medicament, per a què serveixen, pues ja ho tinc clar, i si és més greu, pues vaig al metge. Pues sí, no, si m'encontre mal però no és molt greu, pues em prenc un ibuprofen, no? I si és greu, pues ja me vaig al metge i el que digui ells. Al metge normalment, no sóc automedicar-me, a no ser que sigui un paracetamol. No estic molt mal, pues vaig ma mare em diu el que tinc que prendre, i quan estic prou mal ja vaig al metge. Depèn, si senzillament és un dolor suau, em prenc un ibuprofen, un paracetamol o un refredaet, pues, m'automedique amb algun paracetamol sense abusar. Però si és un poquet que considero que és més greu o més perillós, sí que vaig al metge, clar. Antibiòtics, pues, són els medicaments que et prenen pues, per matar les bactèries que se n'entren dins del teu organisme. Es prenen. Són medicines que es prenen per quan et fa mal algo. Són medicines naturals que es fan per quan estàs molt mal per eliminar algun bacteri. No sol prendre massa antibiòtics, però si me receten sí que acaba el tractament. Crec que tinc una millora bona pels pare i si no, pues, ho prenc tots els dies. Bueno, pues que al final de algo hemos tenido que morir, porque hoy en día está todo a menjar tan contaminado que es imposible trobar menjar que siga realmente sa. Bé, sería preferible, pero al final tendrías que mirarlo todo, por tanto, no me preocupa massa. Que podem prendre antibiòtics que perjudiquen els nostres, que són defenses que tenim naturals i per tant poden perjudicar-nos.